Qui és vostè? Què fa aquí? Jo soc el veí del costat, que passava per aquí i la porta estava oberta i allà... Però ja m'anava. Sí, el veí del costat, ja. Permeti'm que li digui que la seva conducta és molt sospitosa. Sospitosa? Doncs la veritat no veig per què. Vaja, la seva no és de sospitosa? Vostè no estava de viatge? No havia de tornar demà? De viatge? Però quin viatge? Així vostè no és? Qui és vostè? Què fa aquí? Jo soc el lampista. Soc el lampista, estic aquí treballant, fent coses de lampista, veu? I acabo aquesta feineta i marxo. És molt normal. Què? Normal. Què mira així? Ja, un lampista. Un lampista despullat. Sí, és veritat. Sí, despullat. Vaig despullat, però... Vaig despullat perquè és lògic en la meva situació. És a dir, som d'una associació de lampistes que anem sempre despullats. Sempre anem així. És una manera de treballar i assumir el nostre cos i mostrar-lo al món. Anem despullats només quan treballem. Quan estem de vacances anem vestits de dalt a baix. Què passa?